Divendres passat, a partir de les 9 de la nit, el col·lectiu agrari de Sueca va eixir a desinfectar els carrers de la nostra ciutat, així com de la zona marítima. 16 tractors amb cuba, amb 2 disparadors, la majoria d'ells, més de 30 persones a peu i 5 turbos que quan van acabar Sueca es van desplaçar fins a la costa en una segona fase de neteja. Allí es va fer des del Socarrat fins a Motilla i Vega de Mar. Dissabte es van reforçar 2 zones de Sueca que el dia anterior no es van poder fer a fons per falta d'aigua. Va ser la zona del Sueca Park i 3 carrers menuts que es van repassar. També un altre llaurador de Sueca i un del Perelló amb la seva maquinària van desinfectar tot el Perelló el dissabte. El Mareny està actuant amb els seus propis mitjans. Ara està preparant-se una segona fase de neteja. Tal com ha afirmat el regidor d'Agricultura i responsable del Consell Agrari de Sueca, José Luis Rivera, el treball dels llauradors va resultar molt efectiu. Els camions que van acabar primer van seguir omplint els seus dipòsits per ajudar a la resta i en poc més de 3 hores va quedar tot el poble arruixat. Ara està plantejant-se fer una segona fase d'actuació.